Vale. Benvinguts al meetup de 25, de 25 anys de Softcat. Jo sóc l'Albert, de Barcelona Free Software. Barcelona Free Software, som un meetup que fem coses de software lliure i associats. Vale? Per associats dic cultura lliure, coneixement lliure, hardware lliure, open data, etc. Estem a meetup, Twitter, Mastodon, coses, YouTube, busqueu-nos i ens trobareu. Feu like and subscribe, així ens enterareu de la pròxima vegada que fem un event. Gràcies a la gent de Vinta, que ens tenen aquí avui. Si no sabeu el que són, el Didac us explicarà, no ho faré jo. Poca cosa més, dic que tenim unes samarretes molt maques. Si feu una donació de 15 euros, jo us donaré una samarreta. No hi ha cap venda ni transacció comercial en aquest moviments de diners. Gràcies al Marc i al Jordi per fer la xerrada i ja està. Ara, Didac, et toca. Hola. Bé, doncs sí, benvinguts a Devinta. Jo us explicaré una mica què és Devinta per la gent que no el conegui i després ja començarem amb l'acte que hem vingut tots avui. Devinta és un operador d'anuncis classificats online global. Què són els anuncis classificats? Doncs lo típic que hi havia abans en els diaris o en revistes de paper en què la gent publicava doncs vengo una casa o busco algú perquè faci aquesta feina, etc. Doncs ara mateix tot això passa en el món online i Devinta té uns 25 portals d'anuncis classificats arreu del món. El que fem llavors és intentar ajudar a la gent a trobar allò que busca, ja sigui una casa, un cotxe o una feina, en la seva comunitat local. Es resumeix en aquests tres punts. El propòsit de Devinta és trobar, és tenir un canvi positiu, trobant un nou propòsit per tot i per tothom. Com ho volem fer? Doncs creant match a les nostres plataformes online. I per què ho volem fer? Doncs perquè creiem que realment això beneficia l'economia circular i que ens permet doncs veure un futur més sostenible. Una mica de història de Devinta. Devinta ve d'una empresa que es deia Schibsted, que va néixer fa 200 anys, que es dedicava doncs a fer publicacions en paper. Aquesta empresa doncs va anar creixent, va anar adquirint altres publicacions, va ficar-se en el món dels anuncis classificats i va haver un moment que va arribar a l'estat espanyol adquirint segunda mà. No? Finalment, el 2019, la part d'anuncis classificats es va escindir de la resta de l'empresa i és quan va néixer Devinta com a nova empresa, com a marca, i fins avui en dia. Alguns números, com us he dit, tenim 25 portals en 11 països i som al voltant de 8.000 treballadors en tots aquests països, que veieu aquí, principalment doncs, bueno, només Europa i Amèrica. A Espanya, concretament, doncs, tenim 1.000 anuncios, a cotxesimotos.net, a Fotocasa i Habitaclia i també Infojobs. En quant a oficines tecnològiques, tenim aquesta de Barcelona, és una de les principals. També estem a París, a Amsterdam i a Berlín. I res, parlar-vos una mica també dels valors o els comportaments que seguim a Devinta. Per una part, doncs ens motiva a experimentar, a provar coses noves encara que ens equivoquem unes quantes vegades, però per tirar endavant. També tenim en compte sempre tenir l'impacte màxim per les persones que utilitzen les nostres plataformes, fer servir la nostra veu per dir les coses bones i també les dolentes, perquè només parlant i posant les coses sobre la taula és com es millora, desenvolupar totes les nostres implementacions tenint diferents punts de vista per no deixar ningú fora i finalment treballar en equip perquè les victòries i les derrotes no són a nivell individual sinó que són col·lectives. I per acabar, com us deia, no? aquest propòsit de Devinta, doncs al final el que busca és que quan algú vol comprar-se una cosa, en lloc de comprar-la nova, doncs intenti veure si pot aprofitar alguna cosa d'algú que ja no la fa servir. O si tu et vols desfer d'alguna cosa, millor que algú l'aprofiti que no que la llencis directament, no? Perquè això doncs, ajuda a reduir tant residus a nivell pràctic, no? De quantitat de residus, però també totes les emissions que van acompanyades en la generació de tots aquests nous béns que
es poden aprofitar de la gent que ja no els utilitza. Fins aquí l'explicació de Devinta i ara comencem amb l'acte de veritat i començarem amb un vídeo que ara us posaré. A Softcatalà ens encanta l'arròs. Als països catalans, d'arròs en sabem. De Pals i del Delta, de l'Albufera, la Marjal de Pego, de Sa Pobla. I en català només tenim aquesta paraula per a referir-nos-hi. Arròs, de l'àrab arrús. Una sola paraula i tanta bonicor. A Softcatalà ens encanta l'arròs. El meu arròs favorit és de cap, el que fa ma mare. La meva paella preferida és la de marisc. L'arròs que més m'agrada és l'arròs de banda. És l'arròs blanc en quantitats industrials. Amb pollastre, peix i pèsols, sí. A casa menjo l'arròs amb pèsols. A mi l'arròs que més m'agrada és l'arròs negre. Un arròs caldoset amb bajoques. Arròs mar i muntanya. A mi m'agrada l'arròs amb coses. Amb qualsevol cosa. De fet, com no m'agrada l'arròs, és cru. I és que a cadascú li agrada d'una manera. La primera recepta en català amb arròs és del 1324, del menjar blanc, unes postres encara avui típiques a llocs com l'Alguer. Durant segles, els humans hem compartit públicament les receptes i cadascú hi ha afegit el seu toc o ha experimentat en innovacions, contribuint a l'acumulació de coneixement col·lectiu. El 2 d'octubre del 1998 va germinar un altre tipus de llavor. Naixia Softcatalà. Ho feia compartint una altra mena de recepta, el Netscape en català. La primera de tota una trajectòria de traduccions i codi lliure. Per primer cop al món, algú podia navegar en català gràcies al compromís d'aquelles persones que van invertir el seu temps lliure en benefici de la llengua i la tecnologia. Ara bé, què és Softcatalà? Què és Softcatalà? Per mi Softcatalà és un conjunt de persones que aporten el seu granet de sorra per intentar que viure i treballar en català sigui més fàcil per tothom, des del voluntariat i sempre aportant positiu. Per mi Softcatalà és i va ser una resposta de la societat civil de persones voluntàries que van decidir donar el seu temps, el seu talent i gent de diferents disciplines que van treballar per un bé comú en pro de la llengua catalana. Un grup de persones que estima molt el català i que vol intentar transmetre aquest amor que al final sentim tots nosaltres doncs altres persones que també estiguin disposades a estimar aquesta llengua. És l'instrument de què es dota la comunitat lingüística de la llengua catalana per apoderar-se tecnològicament, en un món en el qual hi ha moltíssima competència per segrestar tecnològicament les comunitats lingüístiques. Softcatalà ha estat imprescindible per dotar el català d'una independència i sobirania tecnològiques que altrament haurien estat impossibles i que ens permeten situar-nos al nivell d'altres llengües no tan minoritzades i amb molts més recursos. És un grup de persones molt craques que treballen desinteressadament per la llengua i això té molt de valor. Al cap i a la fi, treballar per la llengua i la tecnologia i fer-ho accessible per a tota la gent doncs també és treballar un poc per la igualtat d'oportunitats, que totes les persones puguem gaudir de la nostra llengua a tots els àmbits, no? Softcatalà per mi és una eina per la descolonització lingüística i tecnològica dels països catalans. Jo crec que el més important de Softcatalà i el que va fer que em decidís a col·laborar-hi és que promou l'ús del català a la informàtica i les noves tecnologies i també valoro molt els recursos que ofereix. Softcatalà és una colla d'amics, d'amics que ens hem conegut a Softcatalà. Bàsicament el que fem és traduir i fer coses per la llengua des del voluntariat. Abans de pertànyer a Softcatalà, per mi eren una comunitat d'usuaris que traduïen aplicacions informàtiques al català, cosa que en els 90 estava molt poc vist. Quan vaig entrar a ser membre de Softcatalà, van convertir-se en una colla d'amics que interessats pel mateix objectiu, una mateixa causa. Ara ja s'han convertit en una família. Per a mi, Softcatalà és una història d'amor cap a la nostra llengua i les coses ben fetes.
El Softcatalà no és un traductor, tampoc és un corrector. Softcatalà és molt més. És una història de generositat perquè des de fa 25 anys, de manera desinteressada, voluntaris de moltes disciplines treballen perquè això sigui possible. I també és un grup de persones, d'amants de la llengua, apassionats per la tecnologia, que tenen molt de temps lliure, però no, mai tenim prou temps lliure, i que en el poquet que tenim doncs fem històries. Softcatalà és sobretot un grup de gent increïble, un grup de gent que dedica el seu temps lliure a millorar la vida de tots els catalanoparlants, i un grup de gent del que aprens moltíssim cada dia. És essencialment això, aquest ímpetu, aquest desig de poder viure normalment i plenament en català. Cinc anys després d'aquella primera llavor, els nostres dispositius són plens d'aplicacions en català. Moltes, gràcies a un munt d'activistes que se'ns han anat afegint al llarg del camí. Però la tecnologia canvia cada dia i els parlants de llengües amenaçades no podem descansar. És per això que també hem desenvolupat tecnologies lingüístiques, traductors automàtics, correctors gramaticals... Fins i tot hem fet un podcast per explicar la nostra feina. I tot sense subvencions públiques, sempre amb el mateix compromís. Posar al servei del nostre poble un ecosistema d'aplicacions lliures, ètiques, en català. Aquests són els ingredients de la nostra recepta. Bé, aquests i arròs. Molt d'arròs. Que bona és la llengua. I visca l'arròs! Molt bé. Dic Jordi Mas. Jo sóc el Marc Riera. Molt bé. Primer de tot, volia agrair a la gent de Free Software Barcelona haver-nos convidat avui, i per mi és un plaer estar aquí compartint amb vosaltres, en lligant que penso que compartim molts dels principis ètics que han fet de Softcatalà el que és ara a dia d'avui, no? Aquest vídeo que us hem presentat és un vídeo que vam preparar pel 25 aniversari i que bé, que penso que està bé una miqueta per posar les coses en context, i sobretot, per donar a entendre un tema que per nosaltres és molt important, és que nosaltres sobretot som una comunitat, no? Que moltes vegades parlem de la tecnologia, parlem de reptes tècnics que hi ha, però per nosaltres sobretot la part humana i col·laborativa és molt important, i sobretot el que som és una comunitat, no? Molt bé, llavors la xerrada la dividirem en tres parts. Hi ha una primera part on jo us explicaré una miqueta què és Softcatalà molt alt nivell. Jo crec que el vídeo ja... No ho podré fer millor que el vídeo, però com a mínim posaré alguna coseta més en context. Després el Marc entra en una part una miqueta més tècnica, perquè una de les coses que ens agradaria comunicar-vos avui és com podeu traduir aquells programes que us agraden més en català, no? Independentment de si els fa Softcatalà o els faci qui faci, com podeu contribuir-hi a tot el programari lliure que hi ha. Traduint-ho a aquell que utilitzeu habitualment. I per últim, ens agradaria obrir un torn de preguntes, i després tindrem allà el refrigeri on podrem parlar més de 1 a 1, no? També agrair a Devinta, que s'ha dit al local, i si sembla bé, comencem. S'ha d'apuntar cap a algun lloc o...? Molt bé. Marc. Em sumo al Jordi i gràcies, doncs, per cedir-nos aquest espai per ser avui aquí. Jo sóc el Marc Riera, i a diferència del Jordi, doncs jo sóc traductor de professió. També des de fa uns anys dono classes de tecnologies de la traducció a la Universitat Autònoma, i també per això, doncs, creiem que era interessant, doncs, que us parlés, doncs, jo que tinc aquest perfil més
no tant de desenvolupadors, sinó de traduir, doncs de com ensenyar-vos tota aquesta part de traducció. Aquí teniu les meves dades de contacte, tant el correu com el meu perfil de Mastodon, per si teniu alguna pregunta que després en podem parlar, però si més endavant us surten dubtes, doncs sempre estic obert a ajudar-vos. Jo em dic Jordi Mas i em dedico sobretot des de fa 4 anys a Softcatalà. El que estic fent és sobretot intel·ligència artificial, no? He treballat molt en tema de traducció neuronal. De fet, aquí amb el Marc vam fer l'únic traductor lliure que hi ha disponible japonès-català, una cosa en la qual van aprendre molt, i col·laborem habitualment també amb universitats per fer aquest tipus de coses. També he estat traduint, contribuint molt al servei que tenim de transcripció d'àudios a vídeos, sistemes de resum, i ara més darrerament en sistemes per millorar el que és la correcció gramatical, no? Llavors, bàsicament, faig bastanta traducció encara, no? Continuo contribuint a Genome, GIMP, faig molt de desenvolupament, però sobretot intel·ligència artificial, i sóc de les poques persones que l'està fent ara mateix a Softcatalà, no? Però avui us parlarem de coses que són més planeres i que estan potser més a l'abast de tothom, no? Molt bé. Molt bé. Jo, llavors, avui us podríem parlar de tres coses, com us he dit. Fer-vos una miqueta d'introducció, parlarem dels projectes de llengua que estem fent i com poder contribuir. Després parlarem més genèricament de com poder col·laborar a projectes lliures, no?, a la part de traducció, i entrarem en detalls més tècnics de com fer-ho. Bé. En el vídeo heu vist una miqueta el que som, no? Però bàsicament el que som és una associació sense afany de lucre, no? Portem 25 anys treballant en aquest àmbit, i bàsicament una cosa que és important és que som tot voluntaris, no? Tenim un model que està purament basat en el voluntariat, no hem rebut mai subvencions i no tenim el que en el món associatiu es diu gent alliberada, no? Llavors tenim 4 àrees de treball, no? La traducció de... A més, és interessant perquè estan ordenades per ordre de la que les van anar desenvolupant, no? La primera és la traducció de programes. Van començar sent una associació que es dedicava a traduir programes. Hi ha molta gent que s'hi dedica a això. Nosaltres també vam posar el nostre granet de sorra. Després d'aquesta experiència vam donar-nos compte que per accelerar tot el tema de traducció i fer-ho més senzill per tothom estaria bé crear una sèrie de recursos. Llavors hem creat tota una sèrie de recursos que són lliures per intentar ajudar la gent que intenta traduir i ajudar-los a que puguin ser més eficients. Després també una tercera branca que hem desenvolupat és tot el tema dels serveis lingüístics, no? Segurament ens coneixeu pel traductor, el corrector, el conjugador de verbs, tot aquest tipus d'eines que són més enfocades a l'usuari final. I per últim també hem fet bastanta cosa de recursos computacionals, no? El nostre objectiu no és desenvolupar recursos computacionals per si mateix, no? Però com tot el que he fet és lliure, com a resultat de tota aquesta feina hem anat compartint cosetes, no? Sí, canviem el mando perquè també em fa... Sap greu anar-te demanant cada cop. Aquest? Cap a baix, gràcies. Molt bé, llavors, de les 4 àrees que he mencionat, no, aquests són alguns dels programes en els quals encara estem traduint el català, no? Si esteu familiaritzats en el món del software lliure, molts us sonaran familiars. Si no, us faig un petit resum. El primer és LibreOffice, no? Que és un paquet ofimàtic multiplataforma, no? Aquest portem traduint-ho potser fa més de 20 anys, no? I considerem que és important perquè això permet poder tenir una experiència de ofimàtica a l'escriptori de manera lliure, sense haver-hi de dependre de ningú. Continuem treballant moltíssim, no? Vam començar a treballar en la gent de Mozilla, no? Hem traduït el Firefox, hem traduït el Thunderbird, també hem participat moltíssim al tema de Common Voice, i bàsicament qualsevol cosa que treuen els donem un cop de mà tota la part d'internacionalització. De fet, avui m'ha escrit una persona de Mozilla dient que una col·laboració que estem fent amb models de traducció neuronals està ja als Nightly Builds i sortirà aviat, no? Perquè ja tenen traducció neuronal incorporada al traductor i se'ls fan els seus motors i han contribuït a cedir-los corpus i tot això, no? Genome és un dels molts escriptoris que n'hi ha. Nosaltres vam decidir-nos per traduir-ne aquest i fem molta feina, és molt gran. Després, això és rellevant si teniu sistema operatiu Linux.
Després, l'Inkscape i el GIMP són programes multiplataforma, no? Funcionen bé en Windows, funcionen bé en Mac, funcionen bé en Linux també, i l'Inkscape és un programa de dibuix vectorial i el GIMP un programa de dibuix d'edició fotogràfica, no? I després, bé, tenim el VLC, no? Que és un reproductor d'àudio, el VirtualBox, i hem anat fent un gran conjunt de programes. Jo crec que hi ha una part que és rellevant, no? Hi ha alguns programes aquí que jo considero que són força rellevants, com, no? Com el LibreOffice, el Firefox, malauradament, a dia d'avui el tenim arraconat en un percentatge molt petit, i això penso que no és bo en general per internet, però bé, és on estem. Però sobretot això el que ens ha permès és acumular molta experiència de com traduir programari de forma eficient en comunitats lliures, no? I és una miqueta el que intentem cristal·litzar a través dels recursos lliures que compartim i després la part que farà més al marc, no? La segona part és aquesta que us comentava, una miqueta de recursos per traductors, no? En tenim molts, però aquí n'hi ha quatre que penso que són bastant interessants. Un és una guia d'estil, no? En informàtica, com en molts àmbits tècnics, hi ha una sèrie de decisions que es prenen que si les seguim entre tots, pues fan que els programes siguin més familiars pels usuaris, no? Que tota la gent que tradueix, si segueix unes certes convencions, fa que l'usuari, quan canvia d'aplicació, no se senti tan sorprès i l'experiència sigui una miqueta més sòlida. Llavors, aquesta guia la portem desenvolupada fa molts anys i jo penso que s'ha convertit en un referent. Després tenim un projecte molt xulo, que és el de memòries de traducció, on bàsicament el que fem és baixar-nos les traduccions de tots els programes informàtics lliures que coneixem. Ens estem baixant al voltant de 250 o 300 cada nit, els indexem, i llavors aquí pots baixar les traduccions com a memòries de traducció i pots fer cerques. I això està molt bé perquè quan estàs traduint a vegades surten dubtes de, escolta, com es tradueix hacker? Com ha traduït la gent hacker? No? I aquí pots veure com la gent en tots els diferents projectes ha traduït diferents frases o paraules, no? A part, pots baixar les memòries i fer-les servir per accelerar la traducció. Tenim un projecte també de terminologia. Fa anys, bàsicament, fèiem un recull terminològic que eren molt, molt laboriosos de fer, extremament laboriosos. I finalment ho hem automatitzat i avui en dia fent servir extracció automàtica de terminologia, no? I aquests reculls intenten reflectir quina és la nostra preferència terminològica a l'hora de traduir, no? Fent servir arxiu, fent servir fitxer, no? Davant de la paraula anglesa file, i això ja no expressem de manera manual, sinó deixem que les dades parlin i fem extracció terminològica automatitzada. I per últim, i això és molt xulo, és bàsicament amb els traductors neuronals que hem fet, una cosa que permetem és que la gent ens enviï un fitxer en anglès, no? Un dels formats més coneguts en el món de la traducció lliure són els fitxers PO, i bàsicament tu pots enviar-nos un fitxer PO en anglès i automàticament et fa la traducció de l'anglès al català i després pots fer postedició i acabar la traducció. Això és molt interessant perquè els nostres motors de traducció neuronal estan entrenats en molts corpus de traduccions lliures, no? Els nostres motors estan entrenats aproximadament en 4 milions de frases, dels quals un 25% ve de projectes lliures de traducció. Llavors, és un motor que tradueix molt bé programari, no? Està molt ben entrenat en aquest àmbit, no? Aquestes són algunes de les eines, en tenim més. Si aneu en aquesta web que n'hi ha a dalt, les podeu veure totes. I us recomano que si aneu a traduir, les consulteu perquè pensem que són útils i les publiquem en aquest esperit, no? I després tenim la part per la qual ens coneix més la gent, no? que és la part de serveis lingüístics, no? Que són serveis via web on la gent pot venir i donem una sèrie de serveis. En donem moltíssims, eh? Tenim un diccionari multilingüe, un diccionari sinònims, fem l'obra en català, separador de comptador de síl·labes. Bàsicament tot el que necessita una persona competent en llengua catalana per poder-hi treballar, ho oferim, no? I de fet, moltíssims estudiants ho fan servir. Aquí hi ha algunes captures de pantalla d'alguns dels serveis. Aquest és el corrector ortogràfic i gramatical, que potser és el que més ens coneix la gent, no? Nosaltres ara mateix tenim 104 milions de pàgines vistes a l'any i el corrector representa un 40% d'això, no? O sigui, té molt de trànsit, i aquest és el nou editor que he entret fa poc. I a la part dreta podeu veure tots els traductors que tenim, no? Que són traductors, bueno, tenim un traductor de regles anglès-català basat en Aperti, amb el qual contribuïm moltíssim. De fet, penso que som els contribuents principals, malauradament, a dia d'avui, i després estan tota la resta de llengües que són models de traducció neuronal, no? Això és el segon servei que més s'utilitza, no? I bé. I després,
I després n'hi ha tota la part una miqueta de recursos computacionals i, com us he dit, el nostre objectiu no és crear recursos computacionals, el nostre objectiu simplement és treballar amb tecnologies lliures i el que fem ho fem lliure. No? Tenim una pàgina web amb totes les dades obertes que treballem, no? Hi ha les dades dels diccionaris, dels correctors, etc. I això és molt útil per moltes tasques de processament del llenguatge natural. Les tenim allà en obert. També les hem penjat, òbviament, a Hugging Face, no? Perquè és una miqueta el punt de referència a dia d'avui. Allí també tenim penjat alguns dels models que hem anat publicant. Tenim models d'àudio, tenim models de traducció, tenim els diferents models que fem servir nosaltres. I, per últim, els models de traducció, que són aproximadament 14 models de traducció, dels quals són els únics que existeixen per molts parells de llengua, per exemple, català, suec, català, japonès, no? Són dels pocs que n'hi ha lliures i estan publicades tant els models com els corpus d'entrenament, com els scripts, està publicat tot. Bàsicament, qualsevol persona pot recrear tot des de zero. Projectes on podeu col·laborar a Softcatalà, n'hi ha moltíssims. I de fet tenim una pàgina que està una mica desactualitzada, que em sembla que té com 25 o 30 coses que es poden col·laborar moltíssimes coses, no? Jo us dic algunes que són bastant senzilles, no? I hi ha un projecte que jo penso que és molt important, que és el LibreOffice, no? Que és el paquet ofimàtic aquest lliure. I aquí és, si vosaltres sou competents en anglès, enteneu l'anglès i podeu escriure bé el català i esteu interessats en traduir, aquest és un projecte on cal molta ajuda i té molts usuaris, no? Bé, per defecte, totes les distribucions de Linux, es fa servir bastant ensenyament i és una cosa que si participeu tindrà bastant d'impacte, no? La persona que ho porta es diu Joan Montaner, aquí teniu el seu email, i ara a dia d'avui ens comuniquem utilitzant Telegram i tenim un canal que cada projecte, no? O sigui que si us interessa podeu trobar el cap per allà i dir m'interessaria col·laborar amb això del LibreOffice, com us puc donar un cop de mà, no? Hi ha moltíssima feina a fer perquè el LibreOffice no només és un programa molt gran, sinó que a part té una documentació molt extensa, que també és important traduir-la i la tenim bastant avançada perquè els usuaris tenen molt dubtes, no? Aquest tipus de productes ofimàtics, i llavors considerem important tenir-la actualitzada, no? Aquest és un dels projectes que podeu ajudar. Aquest és senzill, només cal que sapigueu anglès i català i tingueu ganes d'invertir-hi hores, no? Si sou valents i teniu allò força i energia, aquest és un projecte que es diu Apertium. Apertium és un projecte que va començar fa 20 anys a la Universitat d'Alacant, com un sistema de traducció de regles, no? Llavors, aquest és ara s'ha posat molt de moda tot el tema de traducció neuronal, però aquest és continua sent i el motor que nosaltres utilitzem per traduir del català al castellà. Per què? Perquè el català i el castellà, després de 20 anys de desenvolupar regles, no han aconseguit trobar cap model neuronal que us superi, no? Perquè, clar, hi ha tanta feina curada en tants casos d'ús que no hem trobat cap model neuronal que ho superi. Llavors, nosaltres continuem treballant en traducció basada en regles per a aquest sistema, el marc ETSA.ou d'això, de veritat. Una vegada vam fer una classe introductòria a casa de 4 hores i vaig sortir d'allà amb més dubtes que preguntes. És un sistema molt complex. I jo sempre dic que els sistemes aquests de regles estan al llindar de que l'ésser humà pot entendre i operar, perquè són extremadament complexos. Són extremadament complexos. I també, a mi em sembla més senzill els sistemes neuronals, sincerament. Llavors, si us interessa, si sou uns apassionats de la llengua, si us interessa com es poden definir regles, categories, mapatges entre diferents llengües, aquest és un projecte molt apassionant. De fet, el Marc va treballar en el castellà i català, va treballar amb un Google Summer of Code, també, no va treballar amb l'anglès, etc. Ja el vaig convèncer que pel japonès català feia servir traducció neuronal, que això era una bogeria. Però això és un tema bastant interessant de fer si us interessa el Natural Language Processing. I aquí hi ha una adreça amb molts issues oberts, no? O errades que s'han de millorar i millores que s'han de fer. Molts venen d'anàlisis que hem fet. Nosaltres ja va dues vegades que hem col·laborat amb estudiants de la UB, hem agafat moltíssims textos, els hem traduït i hem demanat valorar-los i a partir d'aquí hem tret coses que s'han de millorar. Llavors nosaltres constantment valorem aquests sistemes amb humans per entendre quines són les parts que s'han de millorar. I després les memòries de traducció, això és una cosa més senzilleta, no? Si heu fet una traducció i us interessa que l'incorporem a les memòries i que la gent es pugui baixar a les memòries de traducció i reutilitzar-les i siguin cercables, doncs ens claveu aquí un pull request en el repositori aquí de baix. És un sistema que funciona per configuracions JSON, és molt senzillet
I bé, podeu compartir la vostra traducció també amb nosaltres i la tindrem en compte. Una de les coses que fem és generar informes automàticament de qualitat, o sigui que si esteu traduint això és potser útil i ho fem cada setmana, no? Molt bé. Marc, tot teu. Sí. Bé, i de fet, tornant una última cosa sobre les memòries de traducció, i és que tampoc cal que tingueu coneixements tècnics per enviar un pull request, és a dir, si coneixeu d'un projecte que té traducció al català o que esteu traduint al català però no sabeu, només cal que digueu, ei, que estic traduint això, ho podeu afegir, si us plau, i ja m'encarregaré jo, o el Jordi o el Pere Orga, que és una altra persona que està molt activa en les memòries, d'afegir-ho. Bé, jo he volgut fer aquesta segona part, enfocar una mica a si teniu ganes d'ajudar amb Softcatalà, no? Que potser doncs, heu vist algun d'aquests projectes que us ha cridat l'atenció, o potser no, i us esteu preguntant ara, hi ha algun altre projecte en el qual puc donar un cop de mà? La resposta és que sí, sempre es necessita ajuda en moltes coses. Llavors, jo crec que hi ha tres maneres d'arribar a ajudar a un programa, a un projecte de programari lliure per traduir-lo. El primer, i és el que és més senzill i també el que al final fa més il·lusió, és que feu servir un programa lliure i descobriu que no està traduït al català, no? Llavors, és un programa que us afecta directament perquè l'esteu fent servir. I llavors doncs, el que podeu fer és traduir-lo al català vosaltres mateixos. I això també és com més engrescador, no? Perquè no només feu la traducció, sinó que després feu servir el programa amb la vostra pròpia traducció i és com un motiu d'orgull de, ei, això ho he fet jo, no? Llavors aquesta és una manera d'arribar a de trobar un projecte, sí? Sí, no, altres maneres. Podeu remenar a les plataformes de traducció de programari lliure que hi ha que són en línia, que ara després en parlaré una mica, i allà es pot veure doncs, tota la llista de projectes que estan en aquell portal de traducció i podeu mirar algun que us cridi l'atenció o que veieu que la traducció al català està molt endarrerida, doncs allà podeu entrar i podeu col·laborar. I també potser trobeu algun programa que no coneixíeu, que us interessa, i això us motiva doncs, a ajudar, perquè evidentment, com estem fent feina voluntària, doncs tampoc ens posarem a traduir una cosa que no ens agradi, no? Millor busquem algun programa que estigui relacionat doncs, amb la feina o amb algun hobby o amb alguna cosa que ens agradi i així doncs, ho fem més de bon gust i després doncs, potser ho aprofitem. I si no, també tenim un grup de Telegram que després tornarem a posar aquest enllaç, que és el que diem el grup de col·laboradors de Softcatalà, que aquí podeu preguntar i de tant en tant ve gent doncs, de he descobert que tal programa no està traduït i necessito gent que m'ajudi a fer això perquè jo sol no puc, no? I potser ve gent doncs, que ai, doncs jo també m'interessa i vull ajudar. L'altre dia, precisament en el Softec va haver-hi una noia que em va dir, escolta, i la botiga F-Droid d'aplicacions per Android, m'agradaria traduir-la, que jo pensava que ja estava traduïda i resulta que no, que l'aplicació d'Android està traduïda, però tot el que és la pàgina web i documentació, tot això, no està traduït en català. I li vaig dir, doncs, entra al grup de Telegram i pregunta. I va entrar-hi, va preguntar-ho i ja una hora o dues va venir algú i va dir, ai, doncs a mi també m'interessa. I ja estan parlant per veure quan es posen a treballar amb això. Sí que també és una bona manera de trobar projectes. Sí? I bé, llavors, si aneu a traduir un projecte lliure, doncs com és el procés? Aquí podríem entrar en molts detalls tècnics. Jo el que he volgut és fer una mica de resum de quatre eines que són habituals o que podeu fer servir doncs perquè veieu una mica per sobre com és si és que no ho heu fet mai, no? I perdre una mica la por a traduir. Llavors, si no he traduït mai un programa al català, ho puc fer? Doncs si teniu bons coneixements tant de l'anglès com sobretot del català, perquè al final el que és important és que
pugueu escriure bé en català, doncs sí, podeu donar un cop de mà. I en cas que considereu que no teniu prou nivell, sempre es pot aprendre. Vull dir, això és, al final és un procés d'aprenentatge, perquè ningú neix après de tot, sinó que ens formem. I si tot així veieu que no, doncs sempre en programari lliure hi ha altres maneres d'ajudar, com pot ser el que comentàvem abans, no? Aquest programa està traduït i no el teniu a les memòries de traducció, doncs podeu avisar o podeu fer aquesta aportació. Llavors, si no heu traduït mai, doncs què podeu fer? Doncs jo el que us diria és que primer entreu al lloc web de Softcatalà i remeneu en els recursos, en les eines lingüístiques que tenim, no? Tenim el corrector, doncs, perquè sempre podem fer errors ortogràfics o gramaticals, doncs allà us podeu assegurar que el que surti, doncs, tingui una mínima qualitat, no? Podeu també fer servir el traductor automàtic, tenir una guia d'estil on s'explica, doncs, una mica de terminologia, com l'estil a l'hora de traduir, no? Que en català, doncs, no fem servir infinitius, sinó que es tradueix de vos o de tu en funció del programa, aquesta mena de coses, tot això, hi ha una guia d'estil que està explicat. Teniu les memòries de traducció, com deia el Jordi, que podeu fer una cerca i mirar, doncs, com es tradueix file en català. Doncs poseu file en anglès i us surt tota una llista de cadenes de text de diferents projectes on apareix file i com s'ha traduït al català. I podeu veure també com els percentatges de quantes vegades es tradueix d'una manera o d'una altra. Llavors, amb això, doncs, us pot ajudar moltíssim. Què més? En projectes que són més grans, més importants, doncs, normalment no us trobareu mai que estareu sols traduint un programa, sinó que normalment hi ha un equip de traducció que es divideix en dos passos. Hi ha gent que tradueix i hi ha gent que revisa les traduccions que ha fet altra gent. O sigui que, encara que al principi, doncs, us costi més o no en sapigueu, doncs sempre podeu entrar en aquest projecte, ajudar i aprendre, doncs, dels errors que aneu fent, no? I mirar, doncs, la gent com està traduint, quins errors s'estan revisant i d'aquesta manera, doncs, cada vegada fer-ho millor. Tenim el cas de la noia aquella que va començar a ajudar amb el genom, que al principi vam haver el Jordi va estar molt a sobre i ara fa unes traduccions que la veritat és que fantàstic, i hem guanyat una col·laboradora molt, molt important. I també, doncs, al final, si feu servir programari lliure, doncs també és una molt bona manera, doncs, d'aprendre i d'acostumar-vos a com està, vull dir, si feu servir programari lliure en català, òbviament, de com està traduït el català, per familiaritzar-vos, si no n'heu fet servir gaire, doncs d'això, els menús, els botons, les opcions, no? L'estil, com està escrit. Llavors, on puc trobar, doncs, el que he de traduir, no? Doncs depèn una mica de cada projecte. Això no és tant o quins projectes puc traduir, sinó quan ja teniu un projecte localitzat, on m'he de posar a fer la feina, no? Pot ser que us trobeu algun programa que estigui només en anglès i que no estigui preparat per... o sigui, que no estigui el que es diu internacionalitzat, és a dir, que estigui preparat per admetre traduccions. Si us trobeu això, es requereix feina de programació, però normalment si un programa ja ha crescut o un projecte és mínimament rellevant, doncs es comencen a afegir traduccions. Si hi ha traduccions en altres idiomes, doncs afegir la traducció al català és molt fàcil i pot ser que ja existeixi. Llavors es tracta de trobar on s'està fent, on es fa aquesta traducció, no? Això normalment a la pàgina web del projecte, a la documentació, fins i tot en el codi del programa, ja estigui, doncs, en un Codebelt, en un GitHub, un GitLab, on sigui, allà trobareu, doncs, on està posat on s'ha de fer la traducció, no? Us podeu trobar dues situacions, doncs, que la traducció es faci en línia, que llavors és ara cada vegada és més habitual i és la manera més fàcil, no? Que això és, doncs, una eina web on només us heu de crear
un compte, apuntar-vos a un equip de traducció i començar a traduir des d'un entorn web. Us sortiran allà les cadenes del programa amb informació potser de context, d'informació d'altres frases que ja s'han traduït i aneu treballant allà i ja està. Sí? Abans d'això i en alguns projectes més petits que no estan en plataformes d'aquestes, doncs es feia el que és la traducció localment a l'ordinador. Llavors el que s'ha de fer és buscar on estan els fitxers que contenen la traducció, perquè això està separat del codi del programa, és un document en un format que ja sigui PO, XLIF, el que sigui, on hi ha l'anglès i s'ha de posar la traducció al català. No? Llavors s'ha de baixar això, s'ha de fer servir una eina especialitzada per fer aquesta traducció i quan s'ha acabat doncs s'envia la traducció a l'equip responsable de desenvolupament. Sí? Llavors, així una mica resum d'algunes eines de traducció, així de les que més es fan servir i més conegudes, tenim WebLate, sí, que és una eina lliure. Llavors, pel que fa al programari, podeu trobar-lo en dos llocs. Pot ser que el trobeu a hosted.weblate.org, que això és com una... El seu programa de servidor tenen aquesta instància que està dedicada a programari lliure, llavors hi ha molts projectes que la fan servir. Llavors us registreu i podeu traduir qualsevol dels projectes que estigui aquí. I hi ha alguns projectes així més grans, més importants, com el cas del LibreOffice, que tenen un servidor propi. O sigui, el The Document Foundation doncs, té translations.documentfoundation.org on fan aquí totes les traduccions del LibreOffice. Llavors, us haureu de crear el compte aquí i entrar a l'equip i començar a traduir. Sí? En qualsevol dels dos casos, tant si esteu en una instància genèrica com en una específica, no cal que ho registreu per mirar doncs, quins projectes hi ha, consultar les traduccions, és a dir, que ja podeu remenar abans de crear-vos un compte. O sigui que això, la veritat és que està molt bé. Aquí teniu algunes captures, això és una de Hosted WebLate, és una part de la llista de projectes, sí, que es veu aquí doncs, quan està traduït, les paraules que s'han fet, les que falten, etc. I la interfície de traducció és aquesta, és molt senzilla. Hi ha l'anglès a dalt, on us surt l'original i aquí que posa català doncs és on heu de fer la traducció. Hi ha informació diversa desperdigada per aquí per la pantalla, hi ha la memòria de traducció que us fa suggeriments de coses que s'han traduït abans. Sí? La veritat és que és bastant senzill. Després tenim Transifex, que és una plataforma que és privativa, el que passa que això existia abans de WebLate i abans, de fet, era programari lliure i ho van tancar i hi ha molts projectes que fan servir encara això, perquè tenen doncs, com un pla gratuït per projectes lliures i per intentar doncs, atreure. Podeu entrar aquí a explore.transifex.com i remenar-ho. El que sí que passa que podeu veure quins projectes hi ha, però si voleu mirar les llengües, com s'ha traduït i tot això, ja us obliga a registrar-vos i entrar a l'equip de traducció. Sí? Aquí teniu un exemple doncs, de Nextcloud, que surt doncs, totes les paraules, els diferents idiomes, el progrés, no? I la interfície de traducció, veieu que és bastant similar. Al final, totes aquestes eines s'assemblen bastant. Teniu aquí tota la llista de cadenes que s'han de traduir i aquí a la dreta doncs, poseu la traducció. I bé, ja si volguéssiu fer una traducció en local, perquè és un programa d'aquests, un projecte petit, que encara es fa la traducció així, doncs teniu, per exemple, el Poedit, que és programari lliure també, que el podeu instal·lar des d'aquesta pàgina web o també en gestor de paquets si esteu en una distribució de Linux. És una eina que és molt senzilla, però és bastant completa i podeu traduir programes amb això i és de fet compatible doncs, amb els formats específics de traducció de programari, com poden ser els POs, XLIF, JSON, etc. Sí? Podeu fer servir memòries de traducció en format TMX, és a dir, que podeu baixar-vos les memòries de traducció de Softcatalà i aprofitar-les a dins del programa doncs, per si ja s'ha traduït una frase anteriorment, doncs, que no hàgiu de fer feina per duplicat o per tenir-ho de referència. Sí? I a més, una versió comercial que té alguna cosa més com estadístiques i traducció
automàtica, però com deia el Jordi, si voleu fer una traducció automàtica amb el traductor de Softcatalà, podeu pujar directament un PO al traductor i us el farà el propi Softcatalà. Sí? Això és una captura del programa, ja veieu que és molt senzillet i té doncs aquí l'anglès i a la dreta el català i aneu escrivint la traducció. I ja aquesta l'he posat doncs perquè jo la faig servir molt, però també com a traductor, però això ja és una eina més avançada, que és l'Omega T, que és una eina lliure de traducció assistida per ordinador. Això ja és un entorn professional de traducció, que això és tot un món, hi ha tot d'eines així complicadíssimes. És una eina que és molt complexa i està pensada no només per localització, sinó per traducció en general. Sí? Llavors té moltes coses avançades. Té compatibilitat amb formats habituals de localització, no? Però també us permet traduir pàgines en HTML, documents de Word, Open Document, text sense format, o sigui, ja és una eina més general. Llavors aquí també podeu fer servir memòries de traducció, teniu glossaris de terminologia que podeu crear, es pot integrar directament la traducció automàtica, ja sigui a Pertium o Softcatalà o altres serveis, i també amb Language Tool, que al final doncs, és el... us serveix també per fer correcció automàtica. I a més és un programa que està 100% en català, tant el programa com tota la documentació, que és molt extensa, o sigui que ho deixo aquí per si algú s'anima doncs, a fer-lo servir. Això és una captura de la interfície, que és una mica diferent dels altres programes, però és el mateix principi. Teniu el text en anglès i aneu posant en català. I teniu a la dreta, doncs, aquí surten coincidències de la memòria, aquí sortiria la traducció automàtica si estigués activada, etc. I bé, com us deia abans, doncs, si voleu col·laborar amb qualsevol projecte o preguntar sobre projectes, doncs, teniu aquest grup de Telegram de col·laboradors de Softcatalà, que mirava l'altre dia, no sé si hi ha unes 400 persones, però no és allò un grup d'aquests que constantment la gent va parlant, sinó que no us faci por, que la veritat és que la gent és, vull dir, hi ha debats constructius i agradables i això i és interessant i podeu preguntar que ningú mossega. I ara, si us sembla bé, deixarem que pregunteu vosaltres dubtes i això i després també durant el refrigeri podeu preguntar. Gràcies. Hola, moltes gràcies per la xerrada. Jo us volia preguntar, heu comentat que no heu rebut mai cap subvenció i la meva pregunta és per què? Hola. Doncs jo crec que té a veure bastant en un context històric. No? Nosaltres vam néixer a l'any 1998 i en aquella època hi havia una cultura de subvenció molt forta i nosaltres en aquell moment es van millorar a la cultura aquesta més britànica, més anglosaxona, i sobretot van valorar des del principi ser bastant independents. No? Llavors, això ens ha permès, doncs, moltes vegades, quan no hem estat d'acord, per exemple, en accions que ha fet el govern, amb Microsoft o altres empreses, poder-ho dir obertament, sense cap tipus de parany, o quan, sense cap tipus d'embut, o, per exemple, quan no hem estat d'acord en com Apple fa les traduccions, bé, també ho hem pogut dir obertament, sense cap tipus de limitació. Llavors, per nosaltres el tema d'independència ha sigut sempre molt important, no? I nosaltres sempre hem cregut molt en un model autogestionat, no? De dir, nosaltres, òbviament, Softcatalà per funcionar necessita diners, però tenim vies de finançament que són alternatives que no depenen de les subvencions, no? Dit això, crec que és important destacar, nosaltres respectem moltíssim la gent que rep subvencions, no? La cultura necessita subvencions i està molt bé que es faci i moltes coses molt importants en cultura catalana les podríem fer, però no és el nostre model, simplement això. Llavors, sí que rebeu donacions? No rebem donacions, tampoc. I llavors, els servidors i les coses que teniu que funcionen, que entenc que costen diners, sí,
Això ho pagueu individualment la comunitat o com ho feu? A veure, el nostre model de finançament ha anat evolucionant. Al principi veníem CDs, no? Agafàvem els CDs, després vam fer samarretes, també venien samarretes, no? Bueno, un best canvi, no? Com deia ahir abans. A dia d'avui el model econòmic es basa en la publicitat d'internet, no? Nosaltres tenim 103 milions de pàgines vistes, el qual ens dona molt de... molt d'espai per decidir quina publicitat volem i com la volem, no? Llavors, bàsicament, els diners els gastem en tot el que són trobades, perquè fem moltes trobades. Fem una trobada a l'estiu, que és tot un cap de setmana, al País Valencià, etc. Llavors, els quartos els necessitem bàsicament per operar més la part de comunitat, no? Els servidors, tenim servidors a Alacant, a Lleida i ara també aquí a Barcelona, i normalment el que fem són convenis de col·laboració amb universitats perquè es deixin fer... posar ja les nostres màquines, no fem servir el núvol, no? I tot ho gestionem nosaltres, no? Una de les persones que ha sortit abans tenim bastants desenvolupadors de Debian i tot això, llavors tot ho maneguem nosaltres, no? També tota la part d'intel·ligència artificial, tot el tema GPUs, CPUs, tot ho maneguem nosaltres, no? Llavors intentem tenir sobirania tecnològica en tot l'estac, no? Que es diu en tota la part tecnològica, no? No, jo volia afegir una cosa, i és que justament ara estem allò debatent internament, doncs, per mirar, doncs, d'obrir-nos altres vies de finançament, com pot ser, doncs, això, tornant a vendre, doncs, samarretes, tasses o acceptant doncs, aportacions puntuals o recurrents de la gent, ja sigui amb sistemes tipus aixeta o alguna cosa d'aquestes, bàsicament pels canvis que hi ha hagut recentment també en temes de publicitat i les galetes i tot això des de principis d'aquest any, però la idea és seguir sense dependre de subvencions una mica per fer el que vulguem i no que ens diguin no, escolta, que has rebut aquesta subvenció i ara no aniràs a criticar doncs, la mà que et dona de menjar, no? Hola, jo treballo de desenvolupador web i llavors a la meva cooperativa tres preguntetes de temes, diguem-ne, de més tècnics. Primer, segurament m'adreçareu al grup de Telegram, però és per saber si ho sabeu. Hi ha algun projecte per temes d'extensions de WordPress? Perquè les traduccions de WordPress automàtiques fluixegen bastant i em trobo que manualment ho he de fer. Per si tinc algun administrador dels nostres projectes de WordPress puguin accedir i trobar-se el contingut en català a nivell de gestió. Segona, nosaltres estem començant a instal·lar Odoo com a ERP, que és un software de gestió d'empreses tal i qual, molt bé, que té una versió de codi obert a GitHub, que és un gegant d'empresa, i la traducció, déu-n'hi-do també, com fluixeja. I a l'hora de, diguem-ne, mantenir-ho a l'alçada amb WordPress, ens trobem el mateix problema. I la tercera, ja posats, si hi ha algun projecte de traducció del Visual Studio Code, que és el IDE que fan servir la gran majoria de programadors dins de la vostra plataforma. Gràcies. Jo tinc resposta per les tres. Tu tens resposta per alguna? Per les tres primeres. Doncs comença per les dues. Sí, jo tinc resposta per les dues primeres, i és que hi ha dues persones a Softcatalà, una que està ficada en WordPress i l'altra que està en Odoo, que t'ho podran resoldre. O sigui, jo ara mateix no tinc la resposta, però et puc passar els contactes d'aquestes persones i parlar-ne. Ho dic tant com perquè m'interessa com per col·laborar-hi, perquè jo no feia nada de por amb tot plegat. A veure, el WordPress, de fet, la traducció, nosaltres portem molts anys col·laborant perquè és el CMS, no? El sistema de continguts que fem servir nosaltres. No em refereixo al core, em refereixo a les extensions. I les extensions també, no? Per exemple, totes les que n'hi ha d'e-commerce i totes aquestes... O els temes, també. Sí, n'hem traduït bastantes. Llavors, dintre de Softcatalà es fa bastanta feina amb això. Llavors, jo t'aconsellaria anar al grup aquest i fer una pregunta més concreta i t'ajudaran segur perquè hi ha, bueno, el Vicenç Cubells, el Xavi Bas, tota aquesta gent porten molts anys contribuint-hi, i aquesta és una àrea que treballem bastant. Llavors, però és un món molt gran, perquè d'extensions n'hi ha dotzenes i dotzenes, i segurament les que es fa servir no estan, però com a mínim ens podem alinear una miqueta en quins són els criteris i com fer-ho. No? No, ho deia perquè n'hi ha 15 o 20, que són, anava a dir, semi-estàndard, i les fan servir tothom.
Nosaltres a les memòries de traducció tenim el core de WordPress i després tota una part d'extensions, i d'extensions en hem traduït moltes. No estan totes, però passa-t'hi per allà, pel grup aquest de col·laboradors, i parlem-ne i t'ajudarem en el que puguem, no? Al final cadascú contribueix en el que pot, no? Alodo. Alodo és el sistema de gestió que fem nosaltres, també, no? També ho fem servir, és una eina meravellosa. I, de fet, la persona que ens porta a nosaltres, la part financera, que es diu Vicenç Covell, ella ha participat en la traducció i, de nou, també pregunta, perquè sé que s'ha fet feina, però, clar, són programes tan grans que segurament no està traduït o n'hi ha mancances, i nosaltres tenim molt d'interès perquè és l'eina interna que fem servir, no? Per portar els quatre números que portem nosaltres, no? L'última. Això del Visual Code, jo he vist passar com una bala, no? Llavors, jo t'he dit el que jo he vist. Jo vaig veure que va haver-hi una gent que ho va traduir, jo em vaig instal·lar la traducció, estava prou bé, tenia coses que jo hagués fet diferent, però estava prou bé, i de cop i volta va desaparèixer, no? I llavors, no sé exactament què va passar, però em sona que es va fer la traducció i després es va retirar perquè hi havia un tema de que no es permetien els paquets oficials, etc. No sé què va passar. En aquest grup també podran donar els detalls, perquè també va sortir la gent que ho feia, però jo recordo haver-ho tenit en català i amb una de les actualitzacions dir-me ja no... I quan la vaig anar a buscar, un 404, a la pàgina de GitHub, i que l'havien tret. Llavors, n'hi ha hagut algun tema d'estirar i arronses amb el tema dels paquets d'idioma. Llavors, no conec exactament quina llicència ho publiquen, no entenc per què un paquet d'idioma el poden retirar si en principi és lliure, llavors no conec tota aquesta d'això, però sé que es va publicar una versió en català, jo la vaig fer servir, la vaig veure i després la van retirar. Llavors, pregunta i et donaré els detalls. Espero que t'hagi pogut donar quatre línies. Del visual em consta hi ha una extensió que està disponible, que passa que la fluixeja bastant la traducció. Jo la que vaig veure, la traducció era millorable, però ja era en punt d'inici, no? Dius, bueno, ja està fet, contribuint, i quan vaig anar a mirar, ja no hi era, l'havien tret. I sé que va haver alguna discussió, però no sé si va ser amb Microsoft o què, no he seguit els detalls. Bueno, en principi les extensions són lliures, les de... A lo millor va canviar el sistema d'extensions a nivell tècnic, no sé el que va passar, però de cop i volta va desaparèixer. En aquest grup ho saben també perquè es va debatre. Ok, gràcies. Espero que t'hagi ajudat. Una pregunta també, com parlàveu de les visites del corrector a la web, que dieu que el 40%, que teníeu, no sé, 4.000 visites... 103 milions anuals. Vale, m'he descomptat per 6 zeros, però... Bueno, quan esteu comptant les visites al corrector, compteu usuaris únics o visites qualsevol? Vull dir, pot ser que hi hagi gent que l'utilitzi constantment... I que siguin menys, o és que tothom l'utilitza una miqueta? 103 pàgines vistes, o sigui, quanta gent carrega la pàgina. Llavors, aquí hi ha diverses coses, no? Un usuari pot carregar diverses vegades la mateixa pàgina, un usuari amb una única visualització li pot donar el botó diverses vegades, llavors fent servir la mètrica que comuniquem és pàgines vistes, perquè és la que entén millor tothom, no? També podíem parlar d'usuaris únics, no? Que també tenim aquestes dades, no? I llavors, però són 103 milions de pàgines vistes. I a moltes d'aquestes pàgines vistes la gent s'hi queda i li van donant el botó de corregir o traduir. Sí, són moltes. Són moltes. Normalment, quan cau el servidor, ens assabentem abans per les xarxes socials, ei, tio, és que he d'entregar el treball, que no puc corregir, sisplau, tal, o estic traduint no sé què, però és que passen segons i ja tens un munt de gent queixar-se, no? Llavors, sí, tenim molt trànsit, sí. Hola, gràcies. No, us volia fer un parell de preguntes. El cas del Language Tool, també hi participeu activament, perquè és una eina també molt utilitzada. I l'altra pregunta era, he vist que el WebLate, el Hosted WebLate, té una memòria de traducció. Aquesta memòria de traducció és la vostra de Softcatalà o és una memòria de projectes de WebLate? Sí, començo per la segona pregunta. La memòria que hi ha al Hosted WebLate és de les traduccions que s'estan fent al Hosted WebLate, o sigui que no és la mateixa memòria que Softcatalà. I de Language Tool, doncs, hi ha una persona que és el Jaume Hortolà, que s'encarrega de desenvolupar el corrector, i bàsicament el corrector de Softcatalà és la versió lliure de Language Tool. És a dir, el que hem fet és, excepte en casos doncs, dels models de traducció automàtica i això, doncs hem mirat quins projectes hi havia de programari lliure que s'alineaven amb el que volíem oferir, no? I vam dir, doncs, es va fer el canvi en un moment determinat, doncs, ja a Language Tool, doncs,
desenvolupem Language Tool com a projecte lliure en català i s'ofereix a la pàgina web de Softcatalà de la mateixa manera que abans dels traductors neuronals, doncs els traductors que hi ha es basen en Apertium, que també doncs es pot entrar a Apertium.org i els traductors de cap al català o al català i són els mateixos que tenim a Softcatalà. O sigui que hem anat doncs treballant en aquests altres projectes i després oferir doncs una oferir-los junts a la pàgina web per qui estigui buscant això i no conegui aquests projectes, doncs que els puguin fer servir i aprofitar. Sí, només matitzar que ara mateix al Language Tool n'hi ha aproximadament 3.500 regles, és un sistema de regles, no? I bàsicament tenim un contribuïdor que és el que fa tota la feina, però bàsicament totes les regles les hem creat bàsicament nosaltres. No va haver-hi un embrió inicial fa uns 10 anys, però des de llavors ha passat com anar perdent. Tots aquests sistemes de regles són extremadament complexos i al final la barrera d'entrada és molt gran, no? I a dia d'avui estem bastant sols, no? Hola, moltes gràcies. Si haguéssiu de prioritzar l'ajuda, cap a on encararíeu el que la gent participi? Bé, al final el que és més fàcil que contribueixi la gent jo crec que és en projectes de traducció i al final també és el que falta més i el que ens ha portat també fins a la situació doncs, de mig normalització del català doncs, en el programari lliure. O sigui que en això sempre falta gent, perquè van apareixent programes i projectes nous, igual que en moren d'antics, no? I hi ha d'haver algú traduint-los. Llavors, si deixem de traduir programes, deixaran d'estar en català i per tant perdrem terreny. O sigui que jo crec que és un dels àmbits prioritaris i també a la vegada és dels més fàcils d'entrar. I després en temes de models de llengua i això, doncs també sempre hi ha feina a fer, però això el Jordi ho pot dir millor, no? Que és el nivell d'entrada és molt més alt perquè calen més coneixements tècnics, no? Sí, tot el tema de l'intel·ligència artificial també és molt prioritari per nosaltres. Nosaltres fem coses que són molt específiques, no? Per exemple, estem treballant en coses com parafrasejadors, models de correcció de restauració de puntuació, llavors són coses molt específiques que requereixen corpus molt específics i tècniques molt específiques. Però si algú t'interès, jo estic encantat de fer tota la introducció. La manera més fàcil de començar és en traducció i això et dona una visibilitat de què és la comunitat, de com pots contribuir i nosaltres anem demanant ajuda. Una de les coses que succeeix és que alguns d'aquests projectes que són complexos moltes vegades ens costa molt definir com la gent es pot ajudar i com definir peces que la gent sigui autònoma i no sigui molt frustrant, no? Perquè vol ajudar, no? I això a vegades encara lluitem. Per això sempre diem, comencem en traducció i a poc a mesura que veiem coses que podem incorporar gent, ho fem. Però algunes són complexes perquè moltes vegades no tenim clar ni nosaltres com ho farem, no? Has d'experimentar molt, no? Bé, això és un resum. Comença en traducció i el grup de Telegram és una bona forma d'entrar. Doncs, si no hi ha més preguntes, podem anar allà al fons, que hi ha menjar i begudes, i podem seguir xerrant allà. Moltes gràcies.